càmeres de Benidorm Magazine anem cap a l'abadia d'Altea, on participarem en una interessant activitat de turisme ecològic realitzada per Rutes del Mar en col·laboració amb la Regidoria de Medi Ambient. Arribem al port pesquer d'Altea, al vell mig del Parc Natural de la Serra Gelada, on som observats per l'atenta mirada dels seus parroquians. Anem a participar en una experiència única a la Comunitat Valenciana que barreja turisme amb la pesca tradicional de l'abadia. Ens ho comenta Miguel Ángel Capilla, regidor de Medi Ambient. Lo importante es poner en valor la pesca tradicional local, que es una pesca sostenible, respetuosa con el medio ambiente, ya que goza de todos los permisos de consellería para poder ejercer su actividad dentro del Parc Natural de la Serra Gelada, dentro de la bahía, que es una zona protegida, donde exclusivamente estas personas pueden desarrollar su actividad. Una xicoteta embarcació ens durà aigües endins on treballa la gent de la mar. Ens acomiadem de l'illa d'Altea, deixant darrere nostre una llarga estela blanca tota feta d'espurnes de mar. Els núvols acaronen el toix en un matí gris on un mandrós sol pareix que no vol lluir. Allà ens trobem amb la vila d'Altea que ens saluda des de la vora mentre llisquem entre les transparents aigües per damunt de la praderia de Posidònia que al davall ens contempla. Altea es veu blanca i pulcra, com la llum de la Mediterrània. Des de la nostra nau, Daniel i Rebeca, de Rutes del Mar, ens acompanyen i expliquen què veuen els nostres ulls mentre, al far de l'Albir, els primers ratjos de sol s'ajunten amb els núvols al cim del penya-segat. Acompanyats per les gavines que descansen en una mar sense ones, ens trobem amb el Poalet, una de les embarcacions de la confraria de pescadors que participen en el projecte i que avui ens mostrarà com és la pesca del polp amb els tradicionals cadufos o polperes. Els cefalòpodes han de tindre unes mides determinades. Els que no arriben a la grandària són retornats a la mar. Ja tornen a caure en la polpera l'any que ve. Les polperes es planten al fons i estan lligades a una corda de centenars de metres. Es deixen caure i els animals entren buscant refugi, sense saber que cauen en la trampa. Aquesta activitat es barreja amb la pesca tradicional del tresmall i són les úniques permeses al parc natural. Una vegada s'han realitzat les captures, peguem la volta. Anem cap al toix i les pesqueres de cingle. Abans, però, hem de passar al costat d'una de les modernes piscifactories que una multinacional noruega explota en les nostres costes. Les diferències entre els dos sistemes de pesca són evidents. A poc arribem als penya-segats del Toix i les seues pesqueres de cingle. Els pescadors, igual que els alpinistes, baixaven la muntanya arriscant les seues vides per tal de capturar els peixos. Vegem les escales i no acabem d'imaginar-nos com podien fer-ho aquells homes de la mar que, fins les primeries dels anys 70 del passat segle, obtenien així l'aliment per als seus fills. A la vora vegem com es practica el submarinisme en les clares aigües de l'abadia i com algunes embarcacions estenen les seues xàrcies esperant collir els fruits de la mar. Quan diem adeu al penya-segat, descobrim un bot o peix lluna passant ben a prop de la nostra embarcació, lo que dona idea de la qualitat de l'aigua i la biodiversitat que hi ha a l'abadia. Tornem al port i mentre encara estem assaborint l'experiència de turisme ecològic, observem l'acció destructora de l'home a la costa. El ciment ha envaït en nom del progrés, amagant de l'especulació un espai que no ens correspon, un lloc que hem de compartir amb la resta dels sers vius en harmonia si volem que les generacions futures puguen gaudir, com avui nosaltres, de la nostra Mediterrània gràcies a la iniciativa de Rutes del Mar i l'Ajuntament d'Altea. Tenir valor una pesca tradicional i local, al mismo tiempo mantener esa actividad turística que es la que mueve realmente económicamente el municipio y siempre y cuando tengamos de fondo pues eso, la conservación ambiental de la bahía de Altea, que es el 80% del Parc Natural de la Serra Gelada, que es un parque natural marítimo terrestre donde la parte marítima es tan importante, ya digo que es el 80%.